Ja coneixem els guardonats amb el distintiu 9 d'octubre 2021 a Cullera, la ciutadania i les treballadores i treballadors dels grups essencials durant la pandèmia. La proposta de l'alcalde Jordi Mayor va ser aprovada este dimarts per unanimitat de totes les forces polítiques amb representació municipal en el ple extraordinari celebrat a este efecte. Enguany es tracta d'una edició especial per dos motius. Primer, perquè l'any passat no es va poder celebrar degut a la pandèmia i segon, perquè els distintius no es concedeixen en la modalitat col·lectiva i individual, sinó que en aquesta ocasió es fa un reconeixement global a tot el poble de Cullera. D'aquesta manera, i segons va explicar la regidora de protocol Susi Melia durant la sessió plenària, el consistori vol reconèixer la resposta i el compromís que han tingut els nostres conciutadans davant d'aquesta pandèmia, així com el treball i l'esforç encomiable de totes les treballadores i treballadors dels grups essencials. La cerimònia oficial de lliurament del distintiu 9 d'octubre tindrà lloc el divendres 8 d'octubre a partir de les 8 de la vesprada en l'Auditori Municipal del Mercat. El distintiu 9 d'octubre és el més alt reconeixement que lliura la ciutat de Cullera a motiu de la festivitat de totes i tots els valencians a persones o entitats locals que han destacat en les seues trajectòries personals o professionals.